Segon Pujol i tercer Carot. Ara Maromes de Montserrat guanya Pujol. Segurament. Sí, van provar molt bé tots tres, eh? Parlant de veure, heu necessitat molt d'estímul per escriure el llibre? No, hombre, de fet el llibre en si per se l'ha escrit la... Perdona, és que vaig amb el Flavia, que és un home molt culte i tinc que cuidar el llenguatge. L'ha escrit la Carol López, l'ha fet la Carol López, la responsable de... Nosotros nos hemos limitado, como bien deia el Flavia abans, a aportar el material, però el treball l'ha fet ella. Està malament dir-ho, però està en el material que ha donat, que ha necessitat d'una noia que l'organitzés. Perquè no es porti més feina, sisplau. I aquesta noia on està ingressada ara mateix? Està molt fotuda, està molt fotuda. Què fèieu? Us reuníeu tots dos amb ella, ella amb la gravadora, i vosaltres anar parlant al bèstia? Ella, ella para no mezclar, nos hacía por separado. ¿Sabes? Un cuestionario, te enviaba un cuestionario que tú rellenabas y después te duraba una cita y tal. Pero por separado, nunca nos juntó a los dos. Pero yo sí que trucaba al Carlos. ¿Qué? ¿Has sacado algo, nene? No, es que ens volíem copiar para estalviar la feina. Y tú al la mitad y no. I jo l'altra, i llavors ella no. I ella era professional. A mi m'agrada molt com ha quedat, perquè té una visió àmplia. Expliquem que és un diccionari, bueno, una mena de diccionari en què a cada lletra de l'alfabet li atribuï una paraula, un concepte, i feu una, diguem-ne, palla mental, per entendre'ns, sobre aquell concepte. No, una palla mental, no, no, si és brusc. No, no, feu una cosmogonia. Bastante que te cuesta la otra para ir a la 20, nena. Que a vegades que tens que estar hores ahí, ah, venga, i l'altra, déjame. Per exemple... Sabies que al llarg de la teva vida tindràs més de 2.500 actes sexuals? 2.500. Hòstia, que susto m'he pegado. A la Jota parleu de la paraula jamás, per exemple, i dieu, feu una llista de coses que no faríeu mai. Per exemple, tinc una llista, a veure, n'hi ha una que és falsa, que no l'heu dit vosaltres. Per exemple, heu dit, jamás asistiría a una cena con empresarios del PP. Això ho heu dit. Qui ho ha dit, això? Ho posa al llibre. Bueno, potser ho ha dit la Carol López. Con empresarios del PP no aniràs un sopar. No, pues ya está. Jamás haría el amor por dinero, també ho heu dit. Yo lo he hecho por dinero. Pues què has publicat, doncs? No, aquesta és meva. Ah, aquesta és teva. Un moment. T'estàs repensant, ja. Un moment d'eufòria i tant. Jo quan era jovenet, que me caían los tirabuzones así. Ah, sí. Tenía una señora molt gran en aquella época, yo a las horas tenía 22, era d'una belleza que te cagas. Sí. Que yo estaba actuant a la cúpula Venus, ¿sabes? Y ella venía y me decía, la señora tal me ha mandado esta tarjeta. Y me decía, tal. Ella me esperaba, iba a su casa, abusaba de mí sexualmente, yo me dejaba hacer porque tal. Y después me decía, això per tu. Y me daba un dinero. Pero yo era puto, hecho de puto en la vida. Bueno, potser no entraria en el concepte hacer el amor. Oye, me siento muy orgulloso de este pasado puto. Anda, anda. Però eres d'una única clienta. Però després tenia tan vici. Que vas posar un anunci a la Vanguardia. Després estava amb una noia normal, diguem, una novia, i no era lo mismo. Hasta que no... Yo le decía, mete el dinero por aquí. És el colmo. Te'l foties aquí, el sujetador. Ella em feia, no puedo hacer eso. Hem d'aclarir que tot això ho diuen de broma. Sí, una metge per aquí, de broma. Ells no ho pensen, això. Ell ho feia per pagar-se els estudis. Una altra broma que dieu és que jamás us inclinaríeu davant del rei. Això segur que sí que ho faríeu. Jo no. No? Jo no m'inclino davant de nadie. Que es posi d'esquena. Bueno, però què li diria? És una altra cosa. Això seria una altra cosa. Què li diria? Tu sabes el peligro que es sacar el culo, nene, hoy en día? Bomba! Porque para inclinar tienes que sacar por atrás. Eso es verdad. Siempre hay algún listillo que... Bueno, algún ujier. Sí, ja t'han canviat. No, però ara no s'han inclinat, s'hi fotien tot un cop de coll només. Sí. Aquí la reverència. El que sí que hi ha és molt bon rotllo amb el PP. Sempre hi ha pilotes, que bueno, bajan ahí, va bé. Amb el PP, amb el PP, no amb el PP. Partit Popular, sí. Molt bon rotllo amb el PP. Se li diuen definicions tipus el fascismo puro y duro, planea por España. Alguns del PP, alguns, cuidado. Aznar tiene cara de hiena y sonrisa de conejo. Sí, això. Això també ho diuen. Això sí que ho porten dones. Cascos es el Latin lover del franquismo. Això també ho diu el llibre.
I Zaplana sembla un cap de planta del Corte Inglés, té una mena de fixació amb els caps de planta del Corte Inglés, pobre gent. Bueno, Corte Inglés, con todo el respeto por la gente del Corte Inglés, está muy por a nivel muy por encima de Zaplana, por supuesto. Només deixeu bé el Rodrigo Rato, no sé si pel tema econòmic... A mi el Rodrigo Rato és un tio que em cau molt bé, dintre d'aquesta voràgine derechista. ¿Por qué? És dels tios que em cau bé. Per què et cau bé, què? Uns tios serios. ¿Serio? Como nosotros somos cómicos, un serio siempre te llama la atención, coño. Escolta, i a partir d'ara s'ha acabat fotre canya al govern? O què? S'ha acabat fotre canya al govern? No, home, ara no, ara no, hay otros, coño. Home, cosa, no, no para esto, no home, para. Home, jo estic indignat amb el Zapatero. Ja estàs indignat amb el Zapatero? Sí, home, perquè, escolta'm, sembla molt bé. Tio, si porta un dia, xato. No, coño, que pare la guerra en Iraq, vale, però no en un domingo por la tarde, que estàs escuchando el fútbol, i pare la de les transmissions, i tot, estic pendent de l'Espanyol, o s'assura tot sí. Això. No, que si Iraq, collons, ara vendrà de hoy, el lunes, home. No? Va interrompre un gol de l'Espanyol? Quasi! Hòstia. És que Carles Flavià, amb tot el que té de contracultural a sobre, és de l'Espanyol. Perquè sóc de l'equip més desgraciat d'aquest país. Sí, senyor. Per això. Del David, no del Goliat aquest. Pues no sabia que te gustava el futbol, nen. Bueno, porque contigo no se puede hablar más que de cosas importantes. Joder, ahora me acabo de enterar de que le agrada el fútbol. ¿Et vols enterar d'una altra cosa, Pepe? No us toqueu. No, cógeme aquí, chato. Es que no tengo manos. Me faltan manos.